la cinquena edició d'aquesta Fira UdL de Vall i la veritat és que estem molt satisfets. És un esforç, és un esforç. Al darrere hi ha molta gent que ha estat treballant durant tot l'any. Aquest any hem fet un salt bastant, bastant important. És la vegada que tenim més empreses. Potser m'equivocaré de números perquè al final tots ballen, no? Però com a que hi ha 106 o 108 entitats i empreses. Per tant, tenim doncs, un munt d'estants per tot arreu, aquí, al Polivalent, i també aquest any. L'altra novetat és que estem a ETSEA, al campus agroalimentari veterinari. He vingut a la fira a buscar un apropament amb les empreses que poden ser del meu interès i a veure si surt algun bon tracte de tot això. He vingut a la fira a veure de què anava, és el primer any que vinc i l'any que ve acabo la carrera i volia pues, informar-me una mica de quines possibilitats tinc aquí a Lleida per trobar una feina d'aquí uns mesets, vaja. Què és un headhunter? Un cazatalentos és un consultor de talento. Nosotros, las empresas nos piden que busquemos profesionales y nosotros lo primero que de todo es identificamos si lo que nos están diciendo que necesitan es realmente lo que necesitan. ¿Por qué? Porque a veces viene la empresa y te dice, estoy buscando, pues no lo sé, pues un ingeniero mecánico, ¿no? Estoy buscando un ingeniero mecánico y quiero que sea así, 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 así. Claro, tú le dices, ¿pero por qué lo quieres así? ¿Dónde se va a integrar? ¿En qué equipo? ¿Cómo va a ser la empresa? ¿Cuál es la cultura? ¿Cuáles son los valores? ¿Cuál es el...? Y al final, tú le dices a la empresa no lo que cree que necesita, sino lo que realmente necesita. Però clar, què passa? Que hem arribat a un moment en el qual l'accés al món laboral es troba en el núvol. És a dir, que avui en dia el contacte inicial que hi ha entre la persona que sol·licita un lloc de feina i la persona que fa la selecció moltes vegades és inexistent. La verdad es que hay bastantes estantes que son muy interesantes y que ofrecen trabajo como ingeniero agrónomo y la verdad es que aún me queda por seguir visitando, pero son bastante interesantes.